L'autoconfiança, un gran repte, i realment sabem què és l'autoconfiança o què ens comporta a la nostra vida. Perquè segurament molts de vosaltres haurem pensat que la confiança, tenir més confiança o menys a l'hora de fer coses, però l'autoconfiança és molt més enllà. Avui tocarem què és l'autoconfiança, com podem, o almenys intentaré oferir-vos com millorar la nostra confiança, l'autoconfiança, petits exemples i com ens pot ajudar a aconseguir els objectius que nosaltres volem complir a la nostra vida de la forma més pràctica i més fàcil. I a partir d'aquí estarem oberts a tota suggerència que vulgueu aportar, d'acord? Doncs vinga. Molt bé, qui sóc jo, no? Però ja ens vam presentar una miqueta. Em dic Albert, vaig néixer a Barcelona, ja fa uns quants anys, i soc fill únic. Actualment tinc diverses empreses, em dedico a vendre infoproductes a nivell online, d'acord? Principalment un tema de vinil líquid, que és una empresa que es dedica a pintar cotxes de vinil líquid, informació online. Després també soc creador de l'infoproducte, em dedico a gestionar les redes socials a nivell d'una agència de màrqueting, on ens enfoquem especialment a lo que és el tema de redes socials, la creació de contingut nou i el que és tot el tema també de creació d'altres infoproductes per a altres persones, llançar-ho al mercat i durant una gestió de màrqueting poder vendre-ho a nivell online. D'acord? Des de fa bastants anys soc consultor de mindset i emprendiment a nivell estratègic per a emprenedors i el que fem és ajudar emprenedors i gent que no és emprenedora, també enfocat a la seva vida, perquè aconsegueixin assolir els seus objectius, els seus reptes, ja sigui enfocat més al nivell empresarial o a nivell d'emprenedors, com és en aquest cas, o directament amb problemes comuns i típics que tenen ells quotidianament que els impedeixen seguir avançant, tenen uns bloquejos bastant importants. També tinc dos canals de YouTube, un d'ells amb el tret dels cotxes, l'altre és a nivell del coaching i mindset personal, i tenim uns podcasts també que estem arrencant, on tenim invitats que es dediquen al tema de l'emprendiment i persones que han tingut una vida amb la qual tenen una bona experiència i ens poden ensenyar des del punt on no tenien res o vivien en una època normal o una vida normal, entre cometes, a fer un canvi de mentalitat, fer un salt i assolir aquells èxits gràcies a molts conceptes, com per exemple l'autoconfiança. Fem mentories grupals, fem mentories privades, tant per a persones soles com per a empreses, i últimament estem arrencant molt amb el tema de el que són les xerrades personals, perquè és una forma molt directa d'arribar al nostre públic. Molt bé, què veurem avui? Avui veurem què és l'autoconfiança, el concepte bàsic, perquè entenguem què és l'autoconfiança, perquè molta gent a vegades ho confon amb altres coses. També coneixerem els reptes que ens ofereix l'autoconfiança a l'hora d'emprendre. També tocarem com millorar la confiança, aquests petits tips, aquestes petites idees, aquests petits conceptes que faran que la nostra confiança augmenti i, per tant, tot el que ens envolta a la nostra vida conseqüentment millori. Farem uns exercicis per millorar aquesta confiança, farem coses pràctiques perquè ho veieu i perquè sapigueu com funciona i com aplicar-ho al dia a dia, i dades curioses sobre la confiança, com podem aplicar coses des d'avui mateix, totalment gratuïtes, fàcils i simplement amb un canvi de mentalitat i un canvi d'actitud, que el que faran és que cada dia, sense quasi donar-nos compte, aplicant 4 tonteries, anem guanyant una confiança en nosaltres mateixos. D'acord? És important comentar-vos que abans de continuar tenia previst fer una dinàmica a última hora de la ponença. Sí, és veritat que hagués estat millor que vinguessin més persones, però per qui vulgui, és totalment gratuït, és part de la ponença, per qui vulgui al final de la ponença farem una dinàmica grupal molt potent, on tocarem la confiança més a nivell espiritual i més endins, és durant uns quart d'hora aproximadament. I jo recomano que si de veritat avui voleu sortir d'aquí amb una experiència que crec que serà bastant potent i inolvidable, us invito que us quedeu fins al final i ho pugueu disfrutar amb mi. Doncs vinga, dit això, comencem amb el principal. Què és l'autoconfiança? Què és? L'autoconfiança es podria definir com la confiança en un mateix, d'acord? Sol confondre's amb l'autoestima, que no és el mateix. I malgrat que estan molt relacionades, d'acord, són coses que van totalment a part. Després parlarem d'aquest tema. Per la confiança la podem definir amb l'estat d'estar segur amb un mateix,
d'acord? Sentir-se segur i preparat a l'hora d'afrontar certs reptes, certes coses que ens anem trobant a la vida, en aquest cas amb l'aprenentatge, amb l'emprenedoria, és important elevar la nostra confiança perquè sí o sí ens trobarem amb problemes a l'hora d'afrontar els petits problemes que ens anem trobant amb l'emprenedoria, d'acord? Llavors, al ser més segur de nosaltres mateixos, aconseguirem que els desafios que ens trobem cada dia els superem amb molta més facilitat, d'acord? Guanyar autoconfiança és una cosa que la gent també, si es passa de la ratlla, ho malinterpreta i es converteix en una persona prepotent, de dir, no, em sento molt segur, soc aquí, puedo con todo, i tenim un límit que és una cosa ser arrogant i l'altra és tenir una gran confiança. Es pot ser una persona amb una confiança increïble, poder atrevir-se a aconseguir-ho tot i no per això ser arrogant i ser una persona que no és capaç d'empatitzar ni fer res amb ningú. Són coses diferents, però també tenim que tenir molt present que caure amb el creixement de l'ego amb molta confiança és possible, d'acord? Després, l'autoconfiança ve molt relacionat amb el que és el talent propi, no? És a dir, la convicció que tenim de nosaltres mateixos de poder aconseguir i realitzar certes tasques. És a dir, jo puc estar molt convençut i capaç de fer alguna cosa, però si no em considero expert en alguna cosa, pot ser que fàcilment caiguem en el típic síndrome de l'impostor, de no sentir-nos capaços d'ensenyar a altres persones allò que considerem que són bons, però per un tema mental i un tema de convicció pensem, no estic preparat, i això ens para molt a poder emprendre moltes de les coses, és el síndrome del típic de l'impostor. I per últim, l'autoconfiança és bàsicament el sentiment que tenim nosaltres de sentir-nos capaços i sentir-nos empoderats per realitzar qualsevol tasca que ens proposem, sigui més o menys difícil. Amb aquest sentiment, perquè al final l'autoconfiança és un sentiment propi, amb aquest sentiment el que aconseguirem és viure la vida amb molta més pau, tranquil·litat i sense tanta por, que la por sempre estarà, però sense tanta por. Llavors l'autoconfiança juga un paper superimportant a l'hora de sentir-nos capaços de complir els nostres objectius. Llavors, digue'm. Necessites la pissarra o no? No. Te la trec i així no et la llum tot el rato, ja te la trec. Perfecte. No, avui sense pintar. No pintarem res avui. T'ajudo? Perfecte. Puixar una mica el volum, sisplau. Sí. Sí, Sí, el baixes tu? O amb el catxarro que tens. No, jo te'l baixo d'aquí, si vols. Bueno, vale, de darrere. Sí. A mi m'ha dit el senyor, tu posa, li dones el clic i ja està. Espera't, aviam, ara, si això... Ara... No, ara baixa. Ara ho he apagat. Ara s'encén? No. Així? Doncs jo crec que bastant, perquè som poquets i estem a prop. Sí, ho faig des d'aquí, espera. Vale. Bueno, jo crec que ho has fluixat, ja em diràs. Així millor? Sí? Així millor, no? Sí, perfecte? Vinga, va. Molt bé. Autoestima versus autoconfiança, el gran dilema, no? Quina diferència hi ha de l'autoestima amb l'autoconfiança? Van molt relacionats un amb l'altre, però són coses molt diferents. L'autoestima és la percepció, la valoració global que té una persona de si mateixa, és a dir, com es veu a si mateixa reflexada, diguéssim, amb si mateixa. És una miqueta raro, però és així. Podríem dir que és com l'amor propi, no? L'amor propi que té una persona, l'estima, la percepció que té d'un mateix, de com se sent amb el dia a dia, en qualsevol situació, no? A nivell més físic, a nivell més mental i a nivell més personal. Que no té res a veure amb l'autoconfiança, que l'autoconfiança es refereix a la valoració d'un mateix respecte a una capacitat, a un expertise, per exercir una tasca durant un terme i un objectiu. És a dir, la capacitat que té una persona per dir, bueno, jo em considero expert en això i em veig totalment confiat i preparat per posar-ho en marxa i arribar a aquest objectiu. Això és tenir una gran autoconfiança, que no té res a veure amb l'autoestima. Ara ho veurem amb un exemple, com per exemple, imagineu-vos dues persones, d'acord? El Carlos i l'Anna. L'Anna es sent, doncs, té una autoestima enorme, s'estima molt, es veu molt guapa, és atractiva, empoderada, va per la vida dient aquí estoy jo, mira què tal i qual, però té una molt baixa autoconfiança i a l'hora d'emprendre a fer una entrevista a la feina o de fer una feina concreta no es veu capaç. Diu, sí, jo em estic molt bé amb mi mateixa, però no sé si això ho podré fer, no sé si seré capaç, no sé si seré
si seré millor que el del meu costat, no? Llavors això ens atura bàsicament en l'àmbit laboral, en l'àmbit d'aconseguir reptes i objectius de la nostra vida. Per un altre cantó està el Carlos. El Carlos és músic i per diferència a la Laura, a l'Anna, ens trobem que el Carlos no s'agrada, es sent una miqueta baix d'ànims, no s'agrada físicament, és molt tímid, té problemes a l'hora de relacionar-se, però és un gran músic i té una convicció enorme de que sembla que agafi un instrument, ho farà perfecte i aquesta tasca la farà genial. Són dos polos totalment oposats, però que aquí veurem molt bé el que és la diferència entre autoestima i autoconfiança. Òbviament, si aconseguim que l'autoconfiança i l'autoestima vagin a la part, llavors l'èxit està molt més assegurat. Anirem molt més tranquils i molt més segurs per la vida. Molt bé. Llavors arribem aquí amb els reptes que ens trobem a l'hora d'emprendre amb o sense confiança. Un dels problemes típics que ens arriben, que quan parlo amb molts emprenedors, és que diuen, jo vull fer això, jo tinc ganes, tinc aquest projecte, tinc aquesta idea i tal i qual, i per què no ho fas? És que no sé si seré capaç d'emprendre, perquè vinc de treballar, de ser un assalariat de sempre, i això d'emprendre no sé com va. Això és molt típic, d'acord? I aquesta incertesa és una de les causes per les quals molta gent no comença a emprendre, per la por a equivocar-se, que d'això després parlarem també. Llavors, el fet d'emprendre o no emprendre és una cosa que no te la pot canviar ningú, l'autoconfiança et pot ajudar, però al final és un salt de fe. Al final, quan nosaltres decidim emprendre o començar un projecte o anar cap a un objectiu molt concret, l'autoconfiança és important, però el primer salt és un salt de fe, és una creença pura i dura en nosaltres mateixos. Llavors és important que a part de la confiança hi ha altres temes que són la creença en un mateix, no el creure en un mateix amb les seves capacitats. Llavors l'autoconfiança ens ajudarà a donar el primer salt a l'hora d'emprendre i sentir-nos capaç d'almenys arrencar. Però què passarà? Que després, quan ja hem arrencat i tal i qual, ens ve el que havíem parlat abans, que és el síndrome de l'impostor, i diem, vale, hem arrencat, vinga, soc capaç, arranco, deixo tot després us explico una història, deixo tot el més enrere, i resulta que, el veí ens critica, mira aquest tio ha deixat aquí, està aquí fent de youtuber i tal, i no sé què, ara ve l'altre, mira aquest tio no treballa, no sé què fa a les 11 del matí, donant voltes amb el gos, tal i qual, començaran les crítiques, les crítiques, el què diran, el jutjaran, i ens trobem una societat que per desgràcia és molt típic i molt normal el criticar. Per què? Perquè criticar l'altre, una, és fàcil, dos, és gratis, i tres, no té conseqüències, amb la qual cosa, i avui més amb les redes socials, és brutal. La crítica és enorme i tenim que aprendre sí o sí a que ens la trobarem i que haurem de viure amb ella. L'autoconfiança ens ajudarà en aquest cas amb que, encara que algú ens critiqui, hem de tenir una valoració pròpia de dir, vale, jo em sento confiat i capaç i sé el que vull anar al meu objectiu? Sí, vale. Què m'implica que em critiquin? Realment, si ho analitzem, la crítica d'una altra persona no implica absolutament res de la nostra vida. Aquella persona ens criticarà i seguirà la seva vida al cap de 5 minuts. Llavors, nosaltres ens seguim donant voltes, hòstia, m'ha dit això, m'ha dit l'altre, no em sento capaç, no, oblideu-vos. Si voleu emprendre i voleu que la vostra confiança augmenti, la crítica l'heu de fer una patada i oblidar-vos. La crítica no serveix absolutament per res. Us puc assegurar que aquella persona seguirà amb la seva vida i li importarà un pito el que feu i el que no feu. Llavors, després, quan ja passem de la confiança, o sigui, quan ja tenim confiança, hem arrencat. Vale. Aquí, Cap problema. No, això és que quan no li dius hola, s'apaga. Vale. Llavors, quan ja hem arrencat, quan ja ens importa una merda el que diran, vale, anem sols ja a l'emprenent i diem, vale, sí, però, hòstia, i això, què? Quan tindré resultats, no? Quan passarà? Comença la desconfiança amb que aquell projecte que hem posat tota l'energia realment tingui sentit, no? Arribi a alguna cosa, perquè realment nosaltres quan comencem alguna cosa és perquè al final busquem una fi, no? Busquem un objectiu final, volem aconseguir alguna cosa en concret, muntar una empresa, guanyar més diners, aconseguir aquella parella que sempre hem volgut, X. Llavors, aquesta constant repetició d'esperar el resultat i no disfrutar del procés ens elimina molt la confiança. O sigui, al final l'autoconfiança és un principi molt important de dir, bueno, jo no veig el final, encara no he arribat al final, però justament és per això que tinc que ampliar la meva confiança, perquè sé que
pas a pas aniré fent el que tingui que fer per arribar a l'objectiu. A més, hi ha alguna cosa molt important, que és que no t'has de preocupar si funciona o no funcionarà, perquè és molt probable que no funcioni. Per què? Perquè passa. Quan una persona emprèn és molt típic equivocar-se. De fet, jo m'he equivocat moltes vegades, he fet molts fallos, he comès molts errors, i és una forma amb la que has d'aprendre a viure, em dir, bueno, jo tinc un objectiu, és important tenir-lo clar, tinc la confiança d'arribar cap allà, però que t'equivocaràs i que tropeçaràs i que hi haurà un camí ple de pedres i que tindràs que anar saltant, i no passa res, és part del camí. Així que, bueno, tingueu confiança, milloreu la vostra autoconfiança, que després us diré com fer-ho, perquè tots aquests camins i tots aquests problemes que ens trobem durant tot el procés de l'aprenentatge siguin res, anem xutant pedres, anem apartant i anem seguint, d'acord? I, bueno, el que us deia, ho he avançat una miqueta, què passarà si ho fem tot perfecte, anem caminant i diem, hòstia, no ha sortit, no ha passat, què passa aquí? No ho he fet tot bé? No? He emprès, tinc confiança en fer-ho, passo del que em diu la gent, em dona igual el que passi, jo tiro per aquí i al final no va. No és rentable, a mi m'ha passat que he muntat negocis molt guais però que no eren rentables, és un projecte que el mercat no el vol directament, o sigui, tens una idea increïble però per tu sola, ningú te la compra, i l'objectiu final doncs no passa. Què passa amb la confiança en aquest cas? Que ho hem picat. Quan fem un objectiu i no aconseguim arribar a les metes que ens havíem plantejat, l'autoconfiança és molt fàcil que caigui. Llavors aquí tenim que tenir un treball molt fort darrere i implementar diferents estratègies durant el nostre camí perquè quan això passi, perquè passarà, esperem que passi les menys vegades possibles, sigui un aprenentatge i diguem, vale, a part d'això, aprenc tot el procés perquè la propera vegada que comenci amb el punt 1, que ja no començarem pel punt 1, sinó que començarem pel punt 2, ja he canviat. Comencem pel punt 2, siguem capaços d'arrencar molt més ràpid, d'aprofitar tot l'aprenentatge i que aquest error ens serveixi per no caure'ns de confiança, sinó al contrari, d'augmentar la nostra confiança i dir, vale, ara he après això, em sento encara més poderós i més preparat per anar molt més directe i molt més ràpid a pels meus objectius. Molt bé, anem per feina. Com millorem l'autoconfiança? És a dir, vale, sabem com el que tenim que fer, com ens afecta, què fem, però com la millorem? Hi ha moltes maneres, hi ha maneres infinites d'aconseguir-ho. Una d'elles és construir una actitud de confiança total i de mentalitat hiper-mega positiva. Lo típic, no? De no, pensa en positivo, pensa tot bé, no passa mai res dolent. Sí passa, sí que sí passa i la vida no és de color de rosa, no? Però tot depèn de com t'ho prenguis. És a dir, hi ha coses tràgiques que passen a la vida, però te les pots prendre plorant tot el dia i amargant-te i repetint la merda i pots dir, vale, a part d'això, ho accepto, ho assimilo, aprenc i segueixo la meva vida, perquè al final la vida no para, d'acord? Llavors, una de les maneres és tenir una confiança mental increïble i tenir una mentalitat superpositiva, i això ens ajudarà a guanyar sempre la confiança en nosaltres. És també molt important reconèixer el teu talent, és dir, conèixer-te a tu i dir, vale, ser conscient de que soc bo, amb això soc bo, he estudiat, he après, tinc experiència, soc un crac, val? I si teniu dubte, pregunteu a aquelles persones, no les que us critiquen, sinó les persones que de veritat tenen una opinió real amb vosaltres i pregunteu-los directament. Escolta, Maria, sí, tu què consideres de mi que soc potent? Quines són les meves virtuts? I aquestes virtuts normalment són reals, d'acord? Les persones us diran molt de carinyo i tal. Feu una llista enorme i aquesta llista la podeu anar repetint, la podeu anar adquirint i aquesta llista anirà augmentant. Quan aquesta llista vagi augmentant, la vostra autoconfiança augmentarà amb ella, d'acord? És una bona manera. Després, despenja't dels dubtes sobre tu mateix. Quan ja tens la idea de que tens uns talents innats i que tens uns talents bons, deixa't estar, sempre hi haurà algú millor que tu, però també hi haurà molta gent que pitjor que tu. I no tens que comparar amb la resta, has de ser tu principalment que sigui capaç i tinguis la convicció de dir, bueno, jo sóc capaç de fer això i vaig a fer-ho. I ja està, el que peti. Tenir una convicció de que els dubtes en tu mateix existiran, no te'ls treus de sobre, però no facis cas, fes com que ja està, el síndrome de l'impostor, aquest no, aquest el deixem fora. Després, com podem ampliar la nostra autoestima, la nostra autoconfiança,
quan diguem, vale, sí, ja ho tinc tot, però vull donar un pas més enllà. No? Com donem el pas més enllà? El pas més enllà és putejar-nos una miqueta, sortir de la nostra zona de confort, perquè hi ha moltes coses que no ens atrevim a fer. És a dir, sí, això, a mi em molaria fer això, però, hòstia, és que em fa por. I què pot passar si ho fas? Què passa? Et pots equivocar? Ja hem dit abans que t'equivocaràs, no passa res. O sigui, per tant, surt de la teva zona de confort, fes coses que et facin por, fes coses que tinguin risc, no et vagis a matar, ¿vale? Fes coses que diguis, que et donin aquella vida, fes coses, i després ho treballarem amb la dinàmica final, fes coses que quan tu tinguis 80 anys les recordis i diguis, ole. No, em vaig decidir, no tenia collons a fer-ho, però ho vaig fer. I ara estic content d'això. Òbviament hi haurà coses que faràs de les que diràs, joder, igual no ho hagués tingut que fer. Però us puc assegurar, 100%, que no hi ha res més xungo que no haver fet alguna cosa i que passi el temps i arrepentir-te i no poder fer-ho. Hi ha un estudi, i això és real, hi ha un estudi que el podeu veure, que van reunir a 100 persones d'uns 80 anys, 75-80 anys, i els van fer la pregunta, si poguéssiu fer alguna cosa, o si tinguéssiu alguna cosa, si poguéssiu tornar enrere i poguéssiu resumir amb alguna cosa, què canviaríeu? Què seria? I el 70 i pico % van contestar, fer tot allò que no em vaig atrevir a fer i que ara no puc fer perquè no em queda temps. Per tant, això és un 75% de les persones que tenen 80 anys. És molt. Les persones, quan són grans, s'arrepenteixen de no haver fet aquelles coses que quan eren joves podien fer i no tenien risc. El risc estava aquí a la ment. D'acord? Llavors, desafia't, posa't coses complicades i no tinguis por a equivocar-te, perquè si t'equivoques, què és el pitjor que pot passar? Que durant el procés del punt A al punt B et quedis al A i mig? Bueno, has fet A i mig, has fet mig, que de fet si no haguessis fet absolutament res. I el ser humà necessita créixer per avançar. Si no creixes, tires enrere. D'acord? Què més podem fer? Doncs ser bondados amb tu mateix, perquè quan t'equivoques, quan arranques i quan fas tot això, tens dubtes, hòstia, la cagues, t'equivoques, no? I moltes coses passen. Llavors el tema és acceptar que t'equivocaràs, no flagel·lar-te constantment de dir, hòstia, que malament que sou, quina merda, no passa res. Equivoca't, tothom s'equivoca 1000 de vegades i no passa res. Perquè al final tots arribem al mateix lloc, tots arribem a que acabin els nostres dies i el que ens emportarem serà el que haguem disfrutat. Al final el que busquem a la vida és ser feliços i haver aconseguit tot allò que ens hem proposat. Si ho aconseguim, perfecte. Si no ho aconseguim, ho hem intentat. D'acord? El que dèiem, córrer riscos sense matar-te, córrer riscos si siguin segurs, poses una balança i aparells. I una altra cosa que és important és aprendre a dir que no. Perquè no feu com la pel·lícula d'aquella que deia Todo así, que de Jim Carrey, no? Una pel·lícula que tracta de dir que diu a tots que sí. Tot el que li proposen diu que sí, a tots, sí. Bueno, monta un cirio de l'hòstia. O sigui, es fot amb uns merders de l'hòstia. Però el tio viu unes experiències que en la seva vida s'hagués imaginat. I això el que et diu, el que hi ha darrere, és que si fas coses que no tenies previst fer, t'emportaràs una experiència de vida que t'ajudarà que allò que vols fer sigui molt més fàcil. Tindràs una experiència de vida genial. Perquè us fareu una idea, això és una anècdota, molta gent, jo quan explico la meva història, antiga tinc una història com tothom, no entén com puc haver tingut més de 45 professions a dia d'avui, d'acord? Ja he parat el ritme, ja fa uns 8 anys que ja he parat el ritme, però la meva edat, fins als 35, va ser un no parar. Llavors, 45 professions i viure en 6 països diferents t'obren molt la ment i t'ajuden molt a aprendre a viure. I això és una cosa que si no t'atreveixes i no ho fas per por a què passarà, l'experiència de vida que tindria ara no la tindria. I us puc assegurar que el poder haver viscut tantes vides juntes és una virtut que a mi em mola molt, d'acord? I et dona moltes taules per poder fer moltes coses. Llavors, has d'aprendre a dir que no en aquelles coses que realment no t'ajudin a avançar cap a la direcció on vols anar. Has de posar una balança, dir, vull dir que sí a tot, però això m'ajuda a avançar cap al camí que vull? No, digues que no. No ho acceptis. Això et farà guanyar confiança perquè tot el que aniràs fent, i aniràs que sí, seran coses positives que t'aniran elevant d'energia i de tot. D'acord? I què més? I mostra't tal com ets al món. No interpretis un paper. No interpretis un paper perquè al final es nota. I aquests papers no et serveixen absolutament per res, més que per fer coses
per agradar als demés. I al final us asseguro que agradar als demés, el que dèiem, és pel què diran. I el que diran no t'aporta res positiu. Vull que veieu que tot va una miqueta vinculat. Així que, bueno, això seria, mira, perfecte, és genial això, Llavors, bueno, anem a fer uns exercicis, no? Anem a dir, vale, ja sabem el que ens comporta fer-ho, ja sabem com millorar les coses, i ara, com ho fem, no? Anem a la pràctica. Vinga, va. Primer tip, superimportant per als emprenedors, i és establir objectius assolibles i complir-los. És important, complir-los. Per què? És important posar-nos objectius que no siguin molt complicats i saber creure que aquests objectius els podem aconseguir sí o sí. Quedeu amb aquest data perquè això és important. Perquè d'aquesta manera ens demostrem a nosaltres mateixos que som capaços d'aconseguir coses i tenir els èxits que retroalimentaran la nostra confiança. Això què vol dir? Nosaltres tenim, la majoria, és de... Posarem un exemple molt material, que no seria el cas, però bueno, jo vull tenir una mansió de 5 milions d'euros. Vale, perfecte. Bueno, haurem de començar per fer els ciments, no? I a poc, no? I saber, doncs, bueno, i el terreny on el compraré, i què em suparà, i quins impostos, no? I quan són la hipoteca. Comencem per poc, comencem per poc. Què necessitem per aconseguir una casa de 5 milions d'euros? Bueno, tenir un bon sou, no? Per exemple, o tenir una bona empresa que ens ho permeti, per exemple. Tenim aquella empresa? No, anem tenint enrere. Es tracta de que fem un escalat d'objectius en els quals nosaltres sapiguem on volem arribar, muntem aquell somni quasi impossible, aquell somni increïble, que pot ser material o no, que els no materials són més potents encara, però és igual, s'ha de posar un objectiu gros, molt gros, i dir, jo vull això, però no puc arribar així, que és el que tothom voldria, no? També seria molt avorrit, ja us ho dic. Anem a fer un escalat cap avall i diem, doncs, vull això, per això he d'aconseguir un terreno, per aquest terreno l'he de pagar, he d'aconseguir una empresa, per fer l'empresa necessito aprendre aquesta professió, per aprendre aquesta professió necessito... Anem baixant, fins que arribem a dir, bueno, la setmana que ve vaig enviar un currículum aquí, aviam si em van una feina i a partir d'aquí anem veient. És un extrem molt llarg, però el que em vull referir és que ens hem de posar reptes petitets que sí o sí sabem que es podem complir. Vaig al gimnàs, jo ho vull posar quadrat, jo vull perdre 20 quilos. Sí. Primer comença a treure't les pastetes dels bollos, ves al gimnàs i comences a fer pilates o estiraments i tal, a poc, i quan això vegis que ho fas, tu l'autoconfiança augmenta i dius, ho he aconseguit, tio, demà segueixo, i una altra vegada. Però petitets, igual que meditar. Molta gent vol meditar i li costa. Comença per 2 minuts, és que 2 minuts no és res, ja, però fes-ho cada dia. I quan portis 2 minuts dius, hòstia, però em sento a gust, igual em quedo 5 minuts. Hòstia, demà 10. I quan et donis compte, estaràs aplicant uns hàbits, que això és una altra ponença, estaran aplicant uns hàbits els quals aniran apropant a poc l'objectiu més gran que volies aconseguir. Molt bé. Llavors, per segona cosa, quan ja tenim clar que tenim que aconseguir objectius a la nostra vida petitets i anar ampliant-los, anem a descobrir quines són les nostres fortaleses i aprofitar-les. Tots tenim un don, tots tenim una capacitat, tenim alguna cosa que ens fa únics, que ens ve innat. I això es pot entrenar, i hi ha alguna cosa que apareix durant tota la vida, o sigui, que apareix a lo llarg de la vida, i que no ho teníem previst, i hòstia, això és bo, jo no ho sabia, anem a apretar aquí. Identifica'ls, has de saber que ets expert i centrar-te en això. Quan ets algú expert dius, en això soc bo, anem a centrar-nos aquí, perquè això és el que t'empitjarà cap on vols anar. Però també és important saber quines són les teves febleses, d'acord? Per treballar en elles. Som molt bo a això, però amb això soc un desastre. Aquí hi ha un punt important, i és que no s'han de convertir les febleses en una obsessió, de dir, hòstia, això, tinc que aprendre a millorar-ho, No, no ets bo amb això. Tu ets bo amb això. Centra't en el que ets bo. El que ets dolent, tingueu conscient, però no li facis molt de cas. Centra la teva energia en el que ets bo, perquè el que és dolent et frenarà i el que és bo t'empitjarà. Et farà guanyar molta confiança. I el que és dolent el que et farà és dir, no soy bueno, no soy capaz, no ho aconseguiré. Llavors, identifica-les, però deixa-les una mica de costat. Si algun dia la vols millorar, perfecte, però posa't les piles amb el que realment ets bo. D'acord? I, per últim,
aprèn a acceptar moltes vegades que les coses no aniran com esperes, perquè nosaltres tenim grans expectatives a la vida, tothom volem, la vida tens sueño, no? Què passa? Que quan la cagues, quan les coses no funcionen, et dones compte que, el que dèiem, no? L'autoconfiança decreix una miqueta, baixa. Però no és la fi, d'acord? És només una part del camí. No és motiu per perdre la confiança en tu, per tant, tingues present i continua caminant en la direcció amb la qual vols anar. Accepta, aprèn, millora i segueix endavant. És l'única manera de poder anar augmentant la nostra autoconfiança. Equivocar-te, lluitar i seguir endavant. D'acord? Perfecte. I per rematar, farem unes dades curioses, aquests petits tips que us podeu emportar ja avui, d'acord? Perquè implementeu a la vostra vida des de... Quan sortiu per aquesta porta, espero que vosaltres tots ho feu, perquè us ho estaré veient, d'acord? I la primera és la nostra actitud corporal. El nostre cos parla, i les persones que tenim al costat escolten. La manera que tenim que ens escoltin sense obrir la boca, que això és una altra tècnica i una altra qualitat, molt important a més, és la posició corporal, com ens movem per la vida. No? Perquè si vas a per la vida així, hola, què tal? Sí, sí. Creieu que així el meu cos, el meu cervell té la percepció de que puc afrontar qualsevol cosa? No, ja us ho dic que no, hi ha estudis que ho certifiquen. Ara, tu entres per la porta i entres per aquí. Hola, bon dia, què tal, com estem? Bueno, hòstia, que xulo jo, no? Que guai. Canvia la cosa, oi? Totalment. Posicions de poder. Hi ha posicions que estan demostrades que ens donen poder. Posició de jarra, això ens dona poder. Aixecar els braços com Superman també ens dona poder. Són posicions que funcionen, aixecar el pit, mirar enfront, mirar recte. Quan parles amb una persona, mirar profundament. Si vols que aquella persona es quedi on està, és recte. Si et poses de costat significa que vols marxar. Tot això el cos ho identifica com algo que sí o sí existeix, és així, està superdemostrat. Llavors, la vostra actitud a la vida us pot canviar la confiança per complet. Feu exercici, moveu-vos, camineu, doneu-li vida al cos. No us senteu estranys quan a vegades entreu, jo això amb alguns clients els dic, no, és que tinc una entrevista important, de la qual vaig, para. Abans d'entrar, sí, 4 flexions i salts. Què dius? Tu fes-ho. Vinga, va, i riu. I riu, força't al riure, força't al riure. És literalment impossible riure i tenir un pensament negatiu. És impossible, ho podeu intentar si voleu, no es pot. O sigui, tu, pensa en la vegada que tal i posa't trist, no pots. És impossible. No em pregunteu per què, no es pot. Llavors, cony, si ho sabeu, no aneu per la vida, hòstia, amargats i tal i qual, vinga, coses negatives, no. Assageu, somriure i deixeu que faci el cos el que té que fer. Ja està, d'acord? L'actitud i la posició a la vostra vida us canviarà la vostra actitud i la vostra confiança a l'hora de fer qualsevol cosa. Després, un dato molt curiós és que els nens confien més en les cares boniques. I per què és això? Perquè per naturalesa ens agraden les coses amb una determinada forma i estructura, d'acord? Això, també hi ha molts estudis que no entrarem en detall, però això ens diu que si els nens, de forma automàtica, confien més, autoconfiança, en persones que tenen una estructura de cara o una aparença concreta, hòstia, aprofitem això, no? Com podem millorar el nostre aspecte per agradar als altres, que no agradar-los en plan ego, sinó perquè ells ens tractin de diferent forma, agradant-nos més de nosaltres mateixos, bàsicament. Perquè aquesta expressió que donarem als altres serà, no, mira, m'agrado, mola, em vesteixo bé, tal i qual, no sé què, arregleu-vos, poseu-vos guapos, poseu-vos les piles, i perquè això, encara que sigui miqueta, és que és molt artificial, sí, és molt artificial, però en el món que vivim és així, és el que hi ha. Us agradi o no, el físic importa, l'apariència importa, i tal com l'actitud corporal, com l'actitud verbal, com la primera aparença, que sapigueu que una persona amb els primers 3 segons ja t'ha fet un crucigrama i ja et diu si li agrades o no li agrades, 3 segons, d'acord? Vivim en l'època de la immediatez, superdirecta, amb la qual teniu 3 segons per impactar una persona. 3. Si sou... Cantarà bé. Si sou una miqueta allò que dieu, no, jo més,
teniu 2 segons més, fins als 5. A partir del 5 us ho teniu que currar molt, però la primera imatge determinarà completament la confiança que us depositin en vosaltres. I automàticament, si la persona confia en tu, la teva autoconfiança també s'eleva. D'acord? I per últim, els signes d'afecte ens ajuden a tenir confiança en nosaltres mateixos. És a dir, vivim en una societat totalment controlada per les redes socials. Avui en dia és tot digital. On s'ha quedat quedar amb una persona per prendre un cafè i tal, i estic molt ocupat, no puedo, tinc feina, tinc els nens, tinc no sé què, tot és feina, tot és merda. Sí, vale. I les relacions interpersonals on queden? On queden? No us podeu imaginar la gran diferència que n'hi ha quan estàs en una sala tancada amb persones reals, la gran quantitat d'energia i de confiança i desconfiança que es transmet, a diferència del que pots estar una setmana per a una persona via online. Esto és fictici. Canvia per complet. Llavors, aprofiteu això i intenteu sociabilitzar i fer tot lo real que pugueu tots els moments de la vostra vida. Ja sé que és molt complicat, i jo m'incloc, que pràcticament visc amb l'ordenador, d'acord? Però ho heu d'intentar. Forceu-vos a sortir, a sociabilitzar i a tenir contacte real amb les persones. Perquè, a més, si voleu rizar el rizo, feu contacte, toqueu-vos, no cal magrejar-vos, però toqueu-vos. El contacte físic és necessari. Ojo, no voluntari, és necessari. Està demostrat que si una persona no arriba a tenir contacte físic, ara no sé si són 60 dies o així, comença a enfermar. Comença a tenir dolències, comença a entristir-se i pot morir inclús de soledat. I això passa. D'acord? Llavors, feu contacte, toqueu, abraceu molt, que els abraços són gratis, feu gestos i doneu molt d'amor. Però amor sense esperar res a canvi, o sigui, oferiu. Veureu que quan vosaltres oferiu coses a les persones, de bon rotllo, hòstia, mira, coses que no cal regalar res, o sigui, afecte, carinyo, bon rotllo, per la llei de la reciprocitat. I si ja oferiu algun regal, com mira, t'ofereixo això perquè mira, em ve de gust, i per la llei de la deuda positiva, tot us vindrà regalat, tot us vindrà multiplicat. I no, és que tu dai i recibes por 10, però per què? Per què? És per això, per la llei de la reciprocitat i per la llei de la deuta positiva. D'acord? Les persones, quan els dones amor i els dones valor, involuntàriament es senten en deuda amb tu. I això el que fa és que la gent, quan tu dones molt a canvi, sense demanar-ho, diguin, escolta, vull donar-te això. I no em preguntis per què, però això passa. Llavors, toqueu, abraceu, feu-vos contacte amb les persones perquè l'ambient funciona molt bé. I, arribats a aquests punts, abans d'acabar la ponència, vull fer 2 reflexions. Una, tot el que jo he dit aquí ja ho sabíeu. Però la majoria no ho apliqueu, que és el problema. O no sabeu com aplicar-ho, o no teniu un ordre per aplicar-ho. Llavors, és un dels problemes grans que hi ha avui en dia, la falta d'aplicació. Tothom sap moltes coses, tothom té internet, tothom pot llegir, mirar, bla, bla, bla. Sí, i aplicar. I quan fem les coses. Ens quedem amb el concepte, ens quedem amb la teoria, i sortim d'aquí, que guai, aquest xaval com parla, i sortiu així. Que guai. No, sortiu així, hòstia, que guai, tio, com mola. Eso sí, però ho teniu que aplicar. Si no, no serveix absolutament de res. Ni el que us digui avui, ni el que us digui qualsevol persona. S'ha d'aplicar. Per segona cosa és que, som uns quants, igual us apreto una miqueta, i abans d'acabar i oferir-vos fer aquesta dinàmica grupal, que us asseguro que, us explico una mica de la que va, flipareu molt, no sé si algun dia algun de vosaltres ho haurà fet, però si no ho ha fet, si és novetat, podeu flipar, podeu sortir d'aquí dient nos han metido una secta. No, ara us explicaré de què va. I abans d'això voldria que col·laboréssiu amb una miqueta, que són poquets, petit comitè, i em preguntéssiu realment els dubtes reals que teniu a l'hora de la vostra autoconfiança, amb confiança, no tingueu por, perquè ja us he dit que les crítiques no serveixen de res. Aprofiteu que esteu aquí, aprofiteu a exposar el que necessiteu i pregunteu-me el que necessiteu, que considereu oportú, respecte a l'autoconfiança, i després, si teniu ganes, doncs fem la segona part. Què m'expliqueu? Tots a la vegada no, Alguna pregunta?